fa su gracia del mujer y es política del mujer igual que contesta silencia la disidencia filtrar la mujer. Militants imperialistes que s'imposen la veritat presos són els arguments dels funcionaris de l'Estat els explotadores la colònia neoliberal sindicats que estan marcant és la llei del capital.
Aipo Presidente jauna Zer kitzutu zaitu